m'has ficat dins d'un llibre. Vaig fer un salt en escoltar el meu nom i em vaig trobar amb les meues amigues Kaylee i Dawn, que venien cap a mi. Vinga, a veure, què estàs llegint? Deu ser bo. La cara li va canviar per complet en veure el títol al lloc. Res de nou a l'oest. Somrigué. Sona tan interessant. És broma. Tracta sobre la Primera Guerra Mundial. Li vaig dir. Estic intentant acabar-me'ls abans de tornar a la biblioteca. No vull que em multen per retard. Llegint sobre una guerra... Però fai, per què no llegeixes un bon llibre? Per a variar. La seva veu va esdevenir un xiu-xiueig. Com ara un de Stephen King. No m'agraden les històries de fantasmes, Li vaig recordar. ni res que faci por. Dawn va posar els ulls en blanc. Ja sabem que les històries de fantasmes no passen en la vida real, fai. Per això ens agraden tant. En canvi, la guerra... Em llançà el llibre com si estiguera contaminat. Això és real, i sí que fa por. Sabia que tenia raó, per descomptat, però tant fa, a mi em fa por igualment. Serà millor que t'afanyes si vols anar a la biblioteca. Kaylee em feia una empenta. O no arribaràs a teatre. Encara vol Donald, el Bleda, que muntem aquella obra? Vaig removar només de pensar-hi. Shakespeare. Digueren de mala gana. Shakespeare. No m'ho podia creure. S'ha tornat boig? Les tres van fer com si vomitàrem al passadís. Odio Shakespeare. Gent dient gracietes mentre es confonen amb altres persones. Qui es pot treure res d'això? Com a mínim, es deixaran disfressar. Afegí Dawn. Si no és que es decideix que hem de fer l'obra tot nus. Kaylee va fer una riallada, i Dawn i jo ens anàvem a baix de riure. Imagina't que és Romeo i Julieta. Digué Kaylee. Els ulls miraven per damunt del meu múscul. I així arriba Romeo. Al mostrador, la senyora Watt, la bibliotecària de l'institut, estava ocupada pensant un altre pòster. Hola, fai. Has oblidat alguna cosa? Acabé d'arribar. Vaig dir. No te n'acabes d'anar ara mateix? Jo vaig negar amb el cap. He vingut a retornar a aquest llibre. Mare meua, hauria jurat que eres tu. Es va fer d'aquella idea amb un lleuger moviment de cap. Bé, ja diuen que tots tenim un doble en algun lloc. Brian Purgar. Erika Rodríguez. Israel Mayo. La categoria de orenetes i aleshores l'equip suplent serà el format P. Israel Mayo, Erika Rodríguez i Brian Pulgar.